Estem hiperracionalitzats, diu la Eva Illuz, una filòsofa contemporània de la qual us vaig parlar l'altre dia i que teniu l'enllaç al vídeo just aquí a baix. Estem hiperracionalitzats i això ha provocat des de l'aparició al segle XIX de la psicologia i després derivats tipus el coaching, l'autoajuda i tot això, que comencem a mirar cap a dins, cap a l'interior per intentar buscar la nostra felicitat, la nostra autorealització. No? Diguéssim que sembla que hem cregut, sense cap mena de dubte, que la nostra felicitat depèn de nosaltres. I això, sent cert, és a dir, nosaltres podem anar a teràpia perquè ens ajudin o podem llegir llibres d'autoajut perquè ens ajudin o el que sigui, sent cert això, caldria no oblidar que bona part dels problemes que patim emocionalment no tenen l'origen en nosaltres, sinó que tenen l'origen en la societat i en l'estructura en com està muntada aquesta societat. Per tant, molts dels problemes emocionals que tenim poden venir, per exemple, d'una estructura del mercat laboral molt precària i això ens provoca angoixes i dificultats que després hem de gestionar i les hem de gestionar com puguem. I també una societat extremadament patriarcal i amb una gestió hiperromantitzada de les relacions afectives provoca que moltes vegades hi hagi molta gent que se senti molt sola o que cregui que no ha trobat la persona ideal amb la que compartir la vida i això genera moltes frustracions. Sent veritat que totes aquestes coses es poden lluitar des de l'interior, és a dir, des d'una gestió de les emocions, només faltaria, també seria interessant recordar que precisament perquè l'origen de bona part d'aquestes angoixes està en l'exterior, està en l'estructura, bona part dels nostres esforços i de les nostres lluites haurien d'anar envers intentar trencar aquestes estructures, canviar-les, modificar-les per tal que no ens provoquin tot això.